que no funcionen, o almenys sembla que hi ha caigut la purpurina, ja no brillen. I comences a ratllar, i a ratllar, i a ratllar, i això ja no és com abans, els violins ja no sonen, i veus a les pel·lícules que tots estan super enamorats. Dius, i a mi no em passa? Quina merda, però bueno, d'altra banda dius, és normal, quan passen 4, 5, 6 anys, 10, 20, i ja ni m'ho pregunto. Dius, hòstia, no sé, potser és que és així, no? Total, que t'acabes ratllant tant que envies a prendre pel sac la relació i al final te'n dones compte que encara estàs més ratllat i escrius una cançó així, sensacions. M'he trobat un cor trencat al costat del meu coixí, enterrat entre l'essència del perfum que fa poc dormia amb mi. Repassa el meu diari, recordo sensacions i no tinc clar si avui és millor que ahir. Assumir la decisió